com substituir l'absència del teu cos si en altres no em trobo a mi. No sé com puc renunciar al que em crema tan a dins. Ja saps que jo sóc així. Cada passa fa més mal, cada colp sobre l'asfalt endevina que és final. Caminant sobre metalls no hi ha forma d'avançar, de continuar. I si me creus i no estàs, i jo sola en aquest mar, amb les alades ferides per veure si així se'n van. I ara costa recordar eixa calma al teu costat, però sé que algun dia la podré tornar a trobar. Però si me creus i no estàs. La nostra veu amb Josam Piqueres, un podcast de Ràdio Clara i diari La Veu. Què tal? Molt bona vesprada, benvingudes i benvinguts al podcast del diari La Veu del País Valencià, del Sènia al Segura, el podcast de La Veu vos saluda. Avui tenim un programa una altra vegada d'aixòs que diguem interessants o especials. Tots ho són, cap és ni més ni menys que l'anterior, però sí que és de veres que tenint en compte com està la situació política al nostre país, al País Valencià, és interessant fixar-nos en el que anem a parlar a continuació. Perquè moltes vegades pensem que hi ha un col·legi d'Alacant en el qual hi ha un ascensor en el que una persona amb discapacitat no pot pujar per les escales i necessita d'eixa ajuda mecànica per poder fer classe de manera normal. Un deure que té la societat amb totes les persones, siga quina siga la seva condició, i en el cas d'una persona amb discapacitat s'ha de fer sí o sí, és una cosa que tothom té clar. Però moltes vegades o no arriba a temps, o no es té la convicció, o no es té la voluntat, o segurament tampoc es té l'interès. O per una altra banda pot ser que hagi sigut per desconeixement. En qualsevol dels casos, això indica una manca de recursos. I els recursos depenen del finançament. És a dir, tot el que fem al nostre dia a dia, tenint en compte que la gran majoria de les competències estan delegades a les nostres autonomies, a les autonomies del nostre país, del País Valencià, de l'autonomia valenciana, depenen d'aquest finançament. I avui, així, al podcast del diari La Veu del País Valencià, parlem d'això, de finançament. Vinga, comencem. Però abans de parlar de finançament anem a presentar als convidats en el dia d'avui a la nostra tertúlia que van a analitzar des de diferents punts de vista. Segurament des d'un punt de vista en el que nosaltres hem començat, més social, que és en el que finalment s'acaben traduint els recursos, les claus de la caixa, que solen dir normalment. Donem la benvinguda a una persona, una tertuliana, contertúlia que s'estrena en el dia d'avui en el nostre podcast. Lourdes Toledo, periodista cultural, què tal, com estàs? Molt bé, i bona vesprada i gràcies per convidar-me. Gràcies a tu per vindre, gràcies perquè s'estrena en este format de tertúlia en el que tractem un tema en el nostre mitjà, un format que feia molt de temps que estava, entre cometes, podíem dir, no sé si demandant o exigint o proposant el següent tertuli, que ja és un clàssic així a la nostra veu. Joan Canela, què tal, com estàs? Hola, bona vesprada. Jo sí, és que soc... Lo de fer tertulià ho porto molt mal. I... Analista. A mi m'agrada més dir analista. No sé si estàs d'acord. Jo crec que és una qüestió d'analitzar la realitat. Sí, però el format tertúlia, em refereixo a el que diuen els todólogos, no? Aquests que van allí i van cada matí 4 hores a la ràdio i te comenten des del partit de futbol fins al canvi climàtic o el virus, el que siga, Zika. I dic, bueno, com a mínim fem un tema que em pugui preparar un poc, que pugui donar alguna cosa interessant. Que no parlem de 4 temes diferents, no? I després que
que jugant amb els convidats doncs, pogués portar gent també que en sàpiga. Jo de finançament, doncs especialment, ho haig de dir. Això, quan fas un periodisme i amb els mitjans que tenim, doncs jugues amb les ferramentes que tens, però bueno, millor pues, el finançament que no en sé molt, però en sé més que del virus Zika o que del partit de futbol. Amb la qual cosa, doncs, alguna cosa puc dir, o com a mínim alguna cosa un poc més interessant. Bueno, o a banda d'això, també és una qüestió des del nostre prisma, no? Com observadors. Sí. És a dir, molt bé, com observadors, d'eixes ferramentes que es tenen. Nosaltres encetem el nostre programa, però no abans... vaig avisar una cosa a l'audiència. Avui m'he oblidat les ulleres en casa, o sigui que si veuen alguna cosa un poc estranya és que les pantalles ara mateixa es junten un poc les lletres. És una cosa que s'ha d'avisar i s'ha de tenir en compte. Benvingudes i benvinguts a la nostra veu, en la 104.4 de Ràdio Clara. Ara anem amb la nostra secció habitual de la portada del nostre diari. I avui hem portat en el diari La Veu del País Valencià per què els mitjans organitzen tantes gales i premis. Només en 2023 l'Ajuntament de València va destinar més de 110.000 euros a patrocinar esdeveniments organitzats per les empreses de comunicació. Una informació que signa el nostre company Joan Canela. Joan, com que l'has treballat a tu, aquesta informació, no sé si vols donar-nos una pildoreta, encara que siga al respecte del tema. Bé, jo crec que no descobrís cap res, no? O sigui, no descobrís que el Mediterrani, però és una cosa que, clar, els mitjans ens costa molt parlar amb els mateixos, no? I més quan se parla mal. I llavors jo crec que és un poc d'honestedat doncs un poc explicar aquestes coses, perquè aquests 110.000 euros són a banda de la publicitat institucional, que són milions, a banda de les ajudes directes o convenis, que també són, no són diners, però també són diners, i és una tercera o quarta, depèn de com ho veges, via d'ingressos de diners públics cap als mitjans, i a més una via doncs, relativament com personalista, no? O sigui, o directa, perquè la resta no? Amb el temps, la publicitat institucional, les ajudes directes han anat agafant certs mecanismes objectius, tot és molt relatiu i és molt millorable i molt discutible, però bueno, tenen un cert control, no? I en canvi en aquest punt doncs, no hi ha cap tipus ni de control, ni tan sols se'n parla, i clar, és habitual doncs, que els mitjans pues, organitzen premis d'esports, gales d'emprenedors, esmorzars amb polítics, i clar, diu, bueno, no sé, potser sí que és la seva funció, no passa res, però clar, quan hi veus diguem, la motivació econòmica que hi ha darrere, entens un poc perquè s'han multiplicat, no? Estem parlant de l'Ajuntament de València, que és un organisme relativament menut. Vull dir, no, és un ajuntament gran, però no, has de sumar els pressupostos que puguen finançar diputacions, governs autonòmics, ministeris, empreses públiques, i també, això en l'article no hi és, igual ho deixem per un altre article, fundacions... Que la gent fer boca, que la gent vaig a l'article. D'empreses d'aquestes que diuen que mai posen publicitat de mitjans, no? Però, bueno, sí, això igual... Per exemple, hi ha una empresa que comença per ERCA i acaba per ONA? Per exemple? Per exemple, una fundació molt activa en finançament de gales i en mitjans. Fins a aquest article nosaltres, vinga, seguim amb més coses de la nostra portada del dia d'avui. Altres qüestions a la portada del diari La Veu del País Valencià en el dia d'avui, com per exemple declarat un incendi forestal a Simat de la Valldigna. Això pràcticament és última hora perquè ha corregut aquesta vesprada, i si volen estar assabentats del que ha passat, ja saben, diarilaveu.cat. Treballen en extinció mitjans aeris i terrestres. És una informació que signa el nostre cap de redacció. Un incendi forestal s'ha declarat aquest dijous a Simat de la Valldigna, la Safor, després d'iniciar-se el foc a Quatretonda, la vall d'Albaida.
s'hi ha sol·licitat la intervenció de 3 avions amfibis del Ministeri de Transició Ecològica i de repte demogràfic per a l'extinció. És un incendi que s'ha declarat al voltant de les 3:30 i que a Quatretonda, però, a les 4:15 hores és quan s'ha posicionat a Simat. Continuem nosaltres amb la resta de qüestions. Boramar, el PP i l'educació és el nostre editorial en el dia d'avui. Pocs episodis defineixen tant un projecte com el que el PP, en aquest cas el Partit Popular, ha plantejat en Alacant o l'escenari que ha criticat José Antonio Rovira ahir a les notícies del matí, en el que deia que hi havia mala fe per part de l'institut o del col·legi, en aquest cas de Boramar d'Alacant, per aquest ascensor que no funcionava per a un alumne que tenia discapacitat física. Més qüestions. Demanen la dimissió de Rovira i d'Espanya per l'afer del col·legi de Boramar, el que estàvem comentant, una informació que signa el nostre company Manuel Lillo. El ball de dimonis de Massalfassar complís 30 anys. Per últim, 2 qüestions més. Editors valencians viatgen al Japó per a impulsar el sector i cuiners arreu del món competiran en el concurs de paella de Sueca. Així que este cap de setmana estarem molt atents també al concurs de paelles de Sueca. El plat segurament més internacional valencià té el seu propi concurs. Nosaltres ara sí, ens capfiquem en el nostre debat del dia d'avui. Anem a pel finançament. Abans de començar, recordar-los que poden agermanar-se a agermanatalaveu.com i que és la manera que tenen de continuar enfortint el projecte de la veu. Agermanatalaveu.com, ahí pots donar de forma econòmica i recorda que tu pots desgravar de la declaració de la renda fins a 250 euros. Així que si vols desgravar-te aquest pagament, recorda, agermana't a la veu i te ho pagarà l'estat espanyol. Més cosetes que havíem de comentar al respecte d'aquest tema. Els empresaris sí que volen obrir el menú de l'infrafinançament. De fet, era una de les notícies que teníem aquesta setmana al nostre portal. l'AVE, l'Associació Valenciana d'Empresaris, ha demanat aprofitar la situació generada pel canvi de model fiscal a Catalunya perquè el País Valencià n'isca afavorit. De fet, s'han reunit aquesta setmana amb Compromís per unificar estratègia. El Consell i sindicats i patronal units pel canvi de finançament demanen l'aplicació d'un fons d'anivellament i la condonació del deute. I altre tema d'aquest, el finançament autonòmic. El País Valencià és una situació insostenible mantinguda per una llei de finançament autonòmic caducada de fa 10 anys. Són algunes dels titulars que podíem llegir al nostre diari. Lourdes, a tu, que per exemple, que parlem de cultura o que eres més especialista en això, com afecta l'infrafinançament al món cultural o què anàlisi en fas d'aquests titulars que acabem de llegir? Home, l'infrafinançament afecta a totes les esferes, afecta a la política cultural, afecta a la política social i, evidentment, el que has dit planteja una situació, pot ser un gir, una actitud diferent, un moment en què diferents forces polítiques, socials, sindicats i els empresaris, alerta molt important, sembla que estan convergint en una actitud de dir ja n'hi ha prou, ja està bé, perquè estem parlant d'una situació que és un greuge històric des de fa molts anys i que ha generat un deute històric, que ha generat una situació en la qual, com dieu vosaltres, el 25% del finançament del nostre país està destinat a pagar els interessos que genera aquest deute. Per tant, és una situació viciosa, cíclica, de la qual és molt diferent eixir, que obrir una escletxa molt gran respecte a altres comunitats que reben més o que en proporció al que aporten i al que necessiten, nosaltres rebem de l'estat espanyol molt menys d'allò
que necessitem per a finançar-nos. I això ens ha posat en una situació, des d'aquesta política de finançament, que és de l'època d'Aznar, pràcticament, de fa ja 10 anys, en una situació d'estancament, de no avançar, i per tant ens dificulta molt posar-nos a l'altura d'Europa, per exemple, d'altres comunitats, com és el tema del País Basc. Evidentment que tant Catalunya com el País Valencià com les Illes Balears sofrim d'una situació més o menys amb particularitats, evidentment, però d'un infrafinançament, però jo penso que de tots ells, pràcticament els que pitjor pagats, i sí, som els valencians, i mai millor dir-lo de pitjor pagats. I en aquest sentit, perdona que torne una altra vegada, Joan, al món cultural, tu per la teva experiència cobrint cultura, com afecta en certs pressupostos i partides al llarg de l'any? Lourdes. Perdó, pensava que havies dit a Joan. Disculpa. A veure, afecta en molts sentits a l'hora de crear, per exemple, de crear programacions, de donar suport. Imagina, per exemple, en el cas de la creació literària. Tenim ajudes a la creació literària? No en tenim. Tenim beques a la investigació literària? És que no en tenim. Vull dir, és una cosa que a Catalunya sí que en tenen, i clar, així, per a desenvolupar la creació literària és molt complicat. Per a crear mitjans de comunicació amb un suport és complicadíssim. La gent que vol escriure, o la gent que vol crear, en el sentit de les arts escèniques, o la gent del món del teatre, ha de malviure en una situació molt lamentable, molt precària, no? I això es va veure moltíssim quan vingué el confinament. Sabeu que va ser desastrós la quantitat de gent que va haver de plegar i malviure. Per tant, no hi ha un suport a aquest vessant creatiu i artístic de la societat que és tan important, no? I que és una part que genera riquesa intel·lectual i riquesa cultural i riquesa social, no? Per tant, tindre bons centres culturals. Moltes vegades, clar, els centres culturals depenen dels ajuntaments, no? Però ahí també van els diners que venen, vull dir, també els ajuntaments poden rebre altres ajudes que vinguen de fora, no? I centres culturals, bones programacions i suport a totes aquelles iniciatives que estiguen arrelades al que és la creació des de tots els àmbits. Tot això és molt precari, és molt deficitari i és complicat. Vull dir, mireu, en els últims anys el tancament de sales de cinema com la sala Albatros, per exemple, que no puguem tindre una sala de cinema on hi hagi pel·lícules doblades en la nostra llengua, no? Per exemple, i tot això doncs, va a parar als grans cinemes, a les corporacions i a les cadenes, no? I clar, ens faltaria diners per a poder treballar més en tota aquesta xarxa cultural que arriba a tot el territori i que els espectacles correguen d'un lloc a un altre, que la gent no hagi de vindre a València o a Castelló o a Alacant. Bueno, a Castelló hi ha poqueta oferta, però parlo més de València, Alacant. Vertebració, no? Vertebració, efectivament, que la gent de les zones rurals puga també accedir als pobles més grandets o a les ciutats més pròximes a veure aquestes obres de teatre, aquests concerts, a veure les pel·lícules, perquè això no és la mente, sinó que fan quedar-se a casa i enxufar-se a les plataformes. Joan, que s'està preguntant damunt. O emigrar, que això sempre moltes vegades se parla, no?, de la despoblació rural i mai en compte l'abandonament cultural. O sigui, aquesta part mai, no? Sempre se parla pues, de l'habitatge, que sí, no dic que no, els bancs o tenir serveis públics, però la part cultural mai dius, ostres, pues jo vull fer una família, no soc jove, tinc certes inquietuds, i viscut un poble, pues acabes d'emigrar, no? O sigui que el tema de vertebrar el territori via cultura, que mai, sempre s'oblida, i després quan parles amb gent de per què ha emigrat, és un motiu prou important. I l'infrafinançament està lligat directament amb el tema... El que passa que el tema del finançament és transversal, no? O sigui que al final són diners que són els valencians, de tots. Després amb aquests diners, depèn del govern que hi hagi, se pot fer unes coses, pot fer unes altres, no? Pot decidir baixar impostos als rics, o pot decidir gastar-se en Copes d'Amèriques o Fórmules 1,
o pot augmentar els pressupostos de cultura, o que em fa gràcia, no? Que és el PP dient no, perquè per finançament cal més diners per educació i sanitat. I dius, però si vosaltres no, això no us interessa, o sigui, que és mentida, o sigui, en cas de que se retoca el finançament, no ho gastareu en això, ho gastareu en tornar la Copa Amèrica a València o en portar el no sé què. No, o de totes maneres, i jo he sentit, perdona que et talle, Joan, he sentit declaracions, per exemple, de Mazón, parlant de que en el cas de que hi hagi una gran despesa o d'un esdeveniment o d'alguna qüestió o del Port de València, crec que parlava, sí, van ser declaracions d'una pregunta que li van fer els empresaris catalans, quant de contingut ha donat aquesta visita d'Amazon a Barcelona, en el que li van preguntar per l'ampliació del port i ell responia que, clar, que per ell era molt important perquè el 50% de l'IVA anava a les arques del País Valencià, de l'autonomia, i que en això ja tenia un hospital. Clar, però si tu fas hospitals a qüestió de grans esdeveniments o de grans ampliacions i projectes, però després això com es manté si reduïsses els... Però aquest és el drama dels ajuntaments lligat al món immobiliari. O sigui, els ajuntaments, pràcticament l'únic recurs que tenien era els impostos que tenien sobre la construcció, i quan va petar la construcció, no només van dur les empreses de construcció i les immobiliàries, és que es van dur per darrere els ajuntaments. Tots aquells programes que feia l'Évole al principi de tots els pobles de 1.000 habitants amb pavellons de 1.000 culturals amb de 1.000 persones buits, no? Vull dir que clar, tu te cal un finançament que siga constant i coherent. I aquí hi ha una política fiscal que passe, per una banda, per fer una política fiscal justa, que no depenga de l'IVA, sinó que depenga de l'impost de societats i de l'IRPF, i que qui més té, més pague. Això seria un altre tema. Però jo el que volia dir és que encara que diguem que governe la Generalitat del PP i decidisca que el tema del finançament se'l vol gastar tot en bous, diguem que això és un altre problema. O sigui, el problema és que aquests diners són dels valencians, són nostres, i després els valencians ja, amb el dret a vot i amb les eleccions i amb les eleccions que fem, ja decidim com els gastem. Però el que no pot ser és que tingués que tu estigues pagant més del que reps, i a més això, o sigui, no entenc com no és el punt cardinal de la política valenciana, perquè tot el punt de la reclamació catalana sempre és, clar, és que són rics i són insolidaris. El País Valencià té una renda per sota la mitjana estatal i segueix pagant. O sigui, tot això de que els catalans han de pagar perquè són rics, és que és mentida. És que és una absoluta mentida. No, és que no paguen els territoris, sinó les persones, i llavors, clar, Catalunya és un país és més ric i ha de pagar més. I llavors? I com és que aquesta contradicció flagrant que desmunta tot el discurs, diguem, de l'espanyolisme, no apareix. Clar, és evident perquè tenen un control del relat tan fort, no? Els mitjans de Madrid tenen una hegemonia mediàtica tan gran que tenen l'elefant en l'habitació i aconsegueixen eludir-lo. O sigui, és que és molt... Sí, que crear un relat i repetir-lo cada dia té aquests efectes, evidentment. Sí. I està igual. És que està igual obviar aquesta realitat. I a més, el País Valencià no és un territori pobre, és un territori empobrit. O sigui, fins a l'any 2000 estava per sobre la mitjana de riquesa estatal. I des del 2000 va estar sota, a causa de l'infrafinançament. O sigui, no és que tinguem infrafinançament tot i ser pobres, és que a més som pobres per aquest finançament. Sí, perquè sense diners no es pot invertir en investigació, en desenvolupament, no es poden atraure altres empreses, i això és molt complicat. Aquest estiu jo he estat viatjant per Europa i un dels països que he visitat és Holanda i he al·lucinat en la quantitat d'empreses internacionals que van a parar a aquest país. No? Clar, quan tu atraus altres empreses, doncs això genera riquesa, inversió, i així
amb sort van arribar, no? Ara a Sagunt, el tema de Volkswagen i tal, però clar, i en el tema de l'educació que comentàveu, doncs ja sabeu quina situació tenim així s'ha generat, s'ha desviat tot a l'educació concertada i a la privada, com va molt bé escriure en el seu llibre el nostre company Moisés Pérez. Sí, un llibre... Que per cert esta setmana ha presentat llibre a Alacant en companyia del nostre company Manuel Lillo i li donem l'enhorabona perquè estava plena. He vist imatges de gom a gom. I me n'alegre i s'ho mereix perquè és un treball magnífic i ha destapat ahir una tremeló que no se'n parla molt i aquesta és una realitat que tenim. Vull dir, l'educació pública ha estat abandonada, continua estant abandonada, Vull dir, un dèficit de centres i... Sí, no, i a més una aposta, no? Jo un cop m'entrevistava a un sociòleg, no? Que havia fet un estudi sobre aquest tema i diu, els barracons són la campanya publicitària de la concertada. Vull dir, no? Els barracons no els eliminen per manca de pressupost ni per lentitud, els eliminen perquè és una forma de que la gent diga, ostres, pues si el meu fill ha d'estudiar un barracó, pues bueno, va, ja fem un esforç, etc. Sí. Però per això, jo sí que trobo que tornant un poc al moment, diguem, a la situació actual, sí que trobo un cert canvi d'actitud, que igual és interessant, no sé si n'hi ha lloc o no, perquè aquestes coses a vegades, que si tu te queda en un foc de l'actualitat, un fogueig així, i fa un pim-pam i s'apaga, però un cop encert el canvi d'actitud dels empresaris, no? Perquè fins ara sempre era, Catalunya demana un millor finançament, nosaltres estem pitjors, per tant bloquegem el de Catalunya perquè nosaltres anem abans. Però nosaltres no fem res que els catalans poden tenir menys raons que nosaltres, però s'ha de reconèixer que han posat més, no? Aquí sempre es diu, no? Si no ens arreglen el finançament farem un lío. Bueno, més lío que el que ha fet els catalans els últims 10 anys, que es costa d'imaginar, no? És que amb gent a la presó, gent a l'exili, però al final acaba negociant el que volia negociar Mas fa 10 anys. Que diu, home, pues igual haguéssim pogut estalviar-nos tot este rotllo i negociar abans, però a voltes la política té estos punts, no? Té molt recorregut. Exacte. Però la pregunta és, aleshores, que era un altre dels titulars que podíem llegir, que aquesta setmana mateixa el president de la Generalitat ha anunciat que el propi Consell, o sigui, serà de forma institucional, va a recórrer l'acord entre Esquerra Republicana de Catalunya i el Partit Socialista de Catalunya i el PSC. Clar. Eixe acord de singularitat en el finançament, que per cert, estos dies també s'ha destapat o s'ha demostrat o s'ha recordat que el Partit Popular ho portava en 2012 en el seu programa electoral. És a dir, com casa que per una banda els empresaris diguen anem a aprofitar això per al nostre territori i per una altra banda però anem a denunciar-ho perquè no volem que això isca endavant. Perquè el canvi d'actitud aquí és dels empresaris, o de voluda, no sé fins a quin punt això té és algo personal i és un personatge que a mi no tinc cap simpatia, però mira, a voltes, pues, jo què sé, gent que no tal, coincideixes. El PP, o sigui, Mazón, el Consell, fa el que ha fet sempre el PP, que és anteposar els interessos del partit als interessos del país. Però no el PP, el PSOE ha fet igual. Quan està el finançament, quan hi ha un partit així, en la Generalitat, i el partit contrari a la Moncloa, no s'arregla perquè, clar, no va donar-li diners a l'enemic. Quan hi ha el mateix partit així, el mateix partit a la Moncloa, tampoc s'arregla perquè, clar, no va de pressionar a l'amic. Amb la qual cosa, ahir sempre està bloquejat, no? Sí, però per l'ampliació del Port de València sí que s'han posat d'acord, Bé, bueno, és que ahir quan els empresaris pressionen els dos costats... És que en el finançament també es posen d'acord per el PSOE. Es posen d'acord a no donar-lo. Vull dir, en el Port de València estan d'acord. En això i en el dret civil. I en el dret civil. Però vull dir que el canvi és que no sé si és la meva volta, tampoc soc tan expert, però que sí que els empresaris no han fet seguidisme del PP, sinó que han fet un poc de dir, bueno, aprofitem el lío que han fet els catalans i aprofitem tot el meló que han obert i a veure si colem lo nostre, en lloc de bloquejar lo dels catalans per temes partidistes o per temes, diguem,
de patriotisme espanyol. I jo crec que, que diguem que el discurs de l'AVE estigui més proper al de Compromís que al de... Que de fet aquesta setmana s'han reunit en Compromís per unificar... Bé, és intel·ligent i bueno, es demostra de país madur un poc, no? Que els agents socials no siguin tan alineats en un partit, no siguin corretge de transmissió, sinó que facin d'agents socials, que en teoria és el que haurien de ser. A mi em pareix bé. I l'actitud que va tenir Compromís al principi de no, bloquejarem qualsevol acord que no ens incloga... Tot bé que això s'ha intentat i no funciona perquè... Bueno, sí que funciona, es bloqueja l'acord i no s'arregla res. Jo igual provar la solució de dir, bueno, pues anem a aprofitar el meló i anem a veure si s'obri la porta... No, bueno, el que deia la clàusula Camps, no? Volem totes les millores que volem en l'Estatut, més qualsevol millora que aconseguisca Catalunya. Bueno, pues jo crec que l'Estatut ho deixa clar. Jo és el moment d'aplicar la clàusula Camps i diga, vale, tot el que aconsegueix catalans volem el mateix. I ja, bueno, a veure si aconsegueixen alguna cosa també, que també és cert que a Catalunya portem molt temps amb el finançament i encara no ho han aconseguit. És una actitud més intel·ligent, o almenys, a lo millor, més útil. Més útil, no? L'altra no ha funcionat, com a mínim. Sí. Lourdes, te preguntava. Digues. No, això, que tu com ho veies? Quina anàlisi fas en aquest sentit? De si estàs d'acord en aquest canvi de visió que han tingut els empresaris? Sí, l'empresariat. Sí, com comentava Joan, és deslligar-se una miqueta de sempre anar de la mà de la política del PP i dir, bueno, si en aquesta ocasió m'he de de trencar una llança i he de dir, mira, doncs no vaig amb vosaltres, a mi no m'importa que els acords siguin multilaterals, bilaterals, com siguen, però el que vull és un acord i el que vull és avançar i el que vull és desbloquejar aquesta situació perquè l'economia valenciana ho necessita i nosaltres com a empresaris ho necessitem i ja no podem més, perquè és una situació ja molt tensa i de bloqueig, doncs em sembla una actitud més útil i ho celebren amb cert optimisme. De moment, anem a veure per on deriva tot, no? Perquè, clar, això és una qüestió d'estat, de política d'estat, no? I aquí sí. I trobem moltes coses. Clar, aquest tema del finançament generen, no? Greuges territorials i generen conflictes polítics. Bueno, Catalunya, de fet, no? El 2012, quan es comença, diguem, el procés, no? O l'onada aquesta sobiranista tan forta, òbviament en les bases culturals, històriques, etc., però hi ha un punt ahí bueno, què passa, no? O sigui, de maltractament, no? Però inclús a llocs on no hi ha aquesta motivació, diguem, política o cultural o nacional diferenciada, com al nord d'Itàlia, va passar un poc el mateix, no? O sigui, que hi havia un punt de dir, ostres, nosaltres estem aquí generant la riquesa i tot se'n va, i no sabem a on exactament, no? Un estat molt ineficient, vull dir que jo no soc gens partidari de la Lliga Nord, però sí que ells van saber explotar un ressentiment social, no? Real, i en aquest sentit doncs, van ser políticament hàbils. Però en el País Valencià això mai ha succeït. No sé exactament per quins motius, però mai hi ha hagut ni cap formació capaç d'aprofitar això, però tampoc té un malestar, no és una cosa que la gent... Però no sé si va ser, farà 4 o 5 anys que va haver una manifestació prou grossa, us en recordeu? Vam eixir al carrer, estava el govern del Botànic, jo diria que seria el 2017, pot ser, no us en recordeu? Bueno, vull dir que hi hagué una manifestació que... Sí, hi ha hagut alguna, però no recordo. Aquesta és de la més gran que jo recorde, no? Però el que estàs dient és important, vull dir, perquè és que la societat valenciana no s'ha mobilitzat. Vull dir, que siguin no només l'esquerra, sinó en general, que els valencians prenguen consciència, vull dir, igual és que no ha calat bé aquest missatge. No, pot ser que no estiguérem llegint bé a Estellés i quan deia lo de la consciència de no ser poble parlava del finançament, pot ser? És que, clar, la gent no s'ha donat compte que allò que els passa és en part perquè no rebem més diners, perquè si això realment en prenguem consciència, potser ja hauria iniciat al carrer en masses a demanar-ho, no?
I clar, quan parlaves el tema de Madrid, per exemple, és que l'efecte capitalitat, vull dir, al ser la capital, la quantitat d'empreses i signes i firmes internacionals, tot això que acudissin allí, que van a veure, tot això genera moltíssima riquesa, vull dir, que compensa també. I després Madrid fa una trampa comptable ahí, perquè clar, quan es parla dels recursos, es parla dels recursos territorialitzats, però llavors hi ha una sèrie de recursos que són de l'Estat, que són finançament de tots els espanyols, que no es territorialitzen. Llavors, per exemple, el Museu del Prado es considera que és un recurs que va a tothom per igual, o sigui, un 10% del pressupost, quan es territorialitza, un 10% del pressupost del Museu del Prado va al País Valencià. Bueno, en fi, sí, pots anar al Museu del Prado, però no és el mateix, a tu no et dona el mateix servei que li dona un madrileny, que hi pot anar en metro. I a banda, els treballadors del Museu del Prado viuen i cotitzen a Madrid, els proveïdors del Museu del Prado pues, són empreses madrilenyes, i això pues, ho multipliques per tots els ministeris, institucions, organismes. Perdona que te tallé, Joan, però en el món, és que m'interessa molt este tema, jo crec que Lourdes ens pot aportar. Lourdes, t'has trobat així al País Valencià moltes empreses, per exemple, de Madrid, que per tindre aquest ecosistema una miqueta més fort i tindre més capacitat d'escalar la seva empresa, tenen possibilitat de competir més fortament en el sector cultural així al País Valencià? Per exemple, no sé, alguna productora o alguna cosa d'aquest tipus. Jo, per exemple, sé d'alguna empresa de representació o cultural. No sé si tu en aquest sentit pots aportar-nos un poc de llum. No sabria dir-te molt bé, però sí, a veure, el que sí que està clar és que en el terreny cultural així hi ha molta influència. Vull dir, clar, quin percentatge de la cultura es genera i es fa a casa nostra, en la nostra llengua, i quin percentatge de la cultura es fa en espanyol, no? Que bueno, que es faig en el castellà, si es fa des d'ací, bueno, però la cosa està que es fa a Madrid, això és, no? Sí, sí. Home, evidentment, la petjada, el pes, la influència i la possibilitat que té Madrid d'influir, de fer negocis i d'expandir-se així és major, vull dir, a casa nostra és major que en altres llocs, no? Vull dir, però no sabria dir-te ara... Termes editorials, si recordes algun cas en concret, algun exemple? En termes editorials no sabria... Bueno, però en termes editorials, clar, sempre es parla, no? No, és que clar, el llibre en valencià no ho ven, no? Però l'editorial, una de les editorials més grans en valencià és Bromera, que és en valencià, sí. Perquè editorials valencianes en castellà, grans, quines serien? I és que també hem de tenir en compte que en el món editorial el més fort del món editorial és Barcelona. Barcelona té molta més presència en el món editorial que Madrid, però també en castellà. I no només en català, també en castellà. Per tant, igual en el món editorial no tant, però en els circuits teatrals, a lo millor, no? A mi, una anècdota, em va cridar l'atenció una obra de teatre que vaig veure l'any passat a Altalia, que a Barcelona es feia en català i a València es feia en castellà. La mateixa obra de teatre. Per què? Perquè era una altra productora, perquè era un altre interès, qui estava ahí darrere, no? Que a Barcelona es feia aquesta obra en català i així s'importa. Para el micro, per favor. Perdó, qui estava darrere per a que aquesta obra, quan s'importara a casa nostra, es fera? Per tant, potser en aquest sentit més, no? En el circuit teatral o per exemple, una altra anècdota. Acabo de veure la programació cultural que hi ha a la nau, a la universitat. Hi ha una xerrada sobre les dificultats del periodisme cultural. La dona un periodista de Madrid i amb exemples de Madrid. Vull dir, per què? Si la nostra problemàtica no és tampoc la de Madrid, no? Tenim una altra realitat. Bueno, no sé. En aquest sentit, no sé si he contestat al que deies. Més o menys, sí, més o menys. Són anècdotes. Joan? No, clar, jo crec que hi ha un punt, precisament aquesta dependència cultural i també mediàtica, no? Que jo crec que en part ajuda a entendre... Clar, estàvem parlant, ara no se m'ha acudit, però estàvem parlant d'empreses editorials, la gran majoria de diaris, a excepció de La Vanguardia,
tenen seu, i en valencià, bueno, perquè està a VilaWeb, però en castellà, tots pràcticament són de Madrid. Fins i tot, encara que la gent es pense que el Mediterrani, el Levante o l'Informació són de premsa ibèrica, que té la seva a Barcelona. Bueno, és de veres, té la seva a Barcelona. És una cosa curiosa, lo de premsa ibèrica. Sempre és un grup mediàtic curiós que fuig dels radars d'aquests típics, no? De Planeta, Vocento, Prisa, El Mundo, no? Com no té un gran diari a Madrid, bueno, ara sí que té el Periódico d'Espanya, però tradicionalment no tenia un diari a Madrid. També aquest punt, no? Com no tenia gran diari a Madrid, doncs quedava fora dels radars. Però bueno, això sí, ja seria un altre cas. Però clar, com va haver tot el tema de la crisi, no? De la crisi tot del deute, més relacionat amb la part del deute, no? Clar, hi havia el cachondeo dels manirrotos valencians, ¿no? Y la corrupción es como la paella, en Valencia en ningún sitio, València està endeutada no pel model econòmic ni per el finançament, sinó perquè, clar, s'ho han gastat tot en Copa Amèrica i no sé què i tal, i en canvi, pues, Madrid, jaja, no? Com en riem, no? I estic parlant de mitjans inclús progressistes, l'intermedio, vull dir que no, era un to i... Sí, que era més culpa de malgastar que no de... Exactament. I clar, dius, primer, els que s'han empenyat ahir en fer els Jocs Olímpics aquells, en aquesta nominada, per no guanyar-los mai, doncs són ells. Vull dir que no hi ha tanta diferència, no? en model econòmic, i de corrupció pues, ni parlem, perquè, vaja, en fi, no estan per donar lliçons els madrilenys. Però ells els va molt millor. Però clar, per què? Perquè, és clar, té un accés a una quantitat de recursos que els permet, doncs, apareixia, no? Que el president el Moreno, no? d'Andalusia ha fet, no, jo com a Ayuso baixo impostos. I clar, no pot pagar la salut ni l'educació. Però és que el tema de baixar impostos, per favor, si som els que menys impostos paguem a tota Europa. Vull dir, és que no sé, fa pena el tema que és, no? Sí, però clar, dius que clar, Ayuso pot fer perquè té els recursos per baixar impostos. Ara que parleu d'Ayuso, tenim un tall d'una cosa, jo crec que interessant, que ha passat en el dia d'avui a la SER, i que comentava Enric Juliana a un tall d'Ayuso. Ho escoltem, a veure si podem escoltar-ho. Si lo que quieren es que el resto de España seamos su mano de obra, como ha ocurrido siempre, esa manera burguesa y presuntuosa de creerse más que nadie para crear un negociado del agravio y a mí me lo pagáis todo porque sí, mientras todo lo español es de segunda. Y así nos trataron siempre los nacionalistas en Cataluña y así tratan a todo el mundo. Esto ha dicho Ayuso. Perdona, esto es un discurso falangista. Y propio del falangismo de 1940. Propio del falangismo de 1940. Insultante, además. No digo nada más. Ahí teníem eixe tall de veu d'Ayuso i eixa reacció d'Enric Juliana, que recordem que és director codirector de La Vanguardia, que és un dels mitjans que té seu a Madrid. Fent un anàlisi com hem fet, sí que és de veres que segurament, clar, hi ha prous empreses després de la crisi, del debat sobiranista, no tantes, que s'han desplaçat des de Barcelona, però clar, el que parlàvem no era tant d'empreses, sinó de empreses que es veuen beneficiades perquè Madrid és la capital i té la seu de tants ministeris, etc. Sí que hem fet un anàlisi ràpid i en el sector cultural és de veres que Barcelona segurament tinga aquest pes, però, clar, la qüestió està en aquests megaministeris tan grans, tots aquests funcionaris, etc. I departaments o seus de segons que entitats que tenen la seu a Madrid i que tenen, com ha dit Joan, proveïdors, etc. I com deia l'altre dia un amic, és que Madrid, a banda de ser la capital, què produeix? Aquesta és la pregunta, és la gran pregunta. Si no fos la capital, produiria alguna cosa? Són preguntes també. Bueno, a veure, Madrid té certa indústria, vull dir, això és evident, és important, no és cap tonteria, però és una ciutat que s'ha posat com a metròpoli diguem, europea global, no? On el sector serveis i el punt aquest internacionalitzador, no? etc. és el que genera més benefici, o sigui, més taxa de benefici, no? I genera més bons salaris i més al nivell de vida, i en aquest sentit jo crec que sí que
que Madrid és important com a model econòmic. El que passa és un model econòmic inflat institucionalment per no sé, 100 anys de polítiques econòmiques. No estem parlant tampoc d'algo, o sigui, vull dir que Barcelona crec que era més gran que Madrid fins als anys, ara ho dic de memòria, però fins als anys 60. O sigui, i va ser una política buscada, no?, de superar a Barcelona. Primer en... Sí, i ara hi havia un pla que no me'n recorde ara del nom, que va servir, va ser un dels plans, no me'n recorde, però va ser durant el tardofranquisme, per portar molta de la població que estava als voltants de Castella, d'altres zones de l'Estat, a Madrid per créixer i tindre aquest pol d'influència. I això ho van aconseguir, i després de superar a Barcelona econòmicament, que això ho van aconseguir, jo crec que al 2000 poc, no ho sé, tampoc no sé la xifra, però jo crec que darrere del procés, no?, que ho van vincular, no?, van utilitzar la qüestió per a vincular, no? Per culpa del procés, Madrid supera Barcelona econòmicament quan era una dinàmica que era molt anterior i a més, al contrari, no? En certa forma, aquesta dinàmica és una de les generadores del procés, no? Quan la gent se veu que li estan furtant la cartera, doncs s'enfada. I era molt evident. En el tema cultural, per exemple, Barcelona havia sigut la capital cinematogràfica de l'Estat històricament, i clar, amb l'arribada de les televisions privades, que es van picar tot des de Madrid, la televisió pot emetre des de qualsevol lloc, tècnicament. No hi ha un motiu tècnic. Per què totes les televisions privades decideixen posar-se a Madrid? El tema geogràfic, no?, d'estar al mig i així les ones arriben abans, no és així. I clar, això ha fet que tota la indústria cinematogràfica se'n vagi a Madrid, que és la capital en els últims 20 anys, ha aconseguit. I això podríem dir-ho en molts altres camps. Sí, per exemple, ferroviàriament, com està connectada amb València i amb Barcelona, i com estem nosaltres d'aïllats. Per exemple, clar, és que hi ha hagut molts diners i molts anys posats en fer aquesta capital. I els més perjudicats, jo crec que Barcelona ha aguantat el tipus, també tenia molta més musculatura, el País Valencià ha patit més, però jo crec que ha aguantat prou bé, però els més perjudicats són el que tu comentaves, les dos Castelles, Extremadura, Astúries, Galícia. Ahí hi ha un drenatge de recursos fins al punt... De talent, de persones... Exactament, fins al punt de recursos humans. No? O sigui, tu ets de Galícia, d'Astúries, de Lleó, de La Rioja, te'n vas a estudiar a Madrid i ja no tornes. I ja no tornes. I la despoblació de zones senceres és enorme. I són els més perjudicats per un cap gran, no megancefalo, no m'he la paraula, i que això en ràdio queda fatal, però aquesta sobredimensió de Madrid per sobre de les capacitats que té l'estat espanyol per fer això, no? Lourdes, assenties en aquest sentit? No, el que estava pensant que això és un gran problema, perquè hi ha aquest èxode, no?, la gent que no torna. Demogràficament tampoc estem generant, no sé si no arribem a un fill, no?, per parella, entre que no... O sigui, la població envelleix. Demogràficament no hi ha un retorn. Aleshores, menys mal que hi ha migració en aquest sentit. Efectivament, però és que clar, ara ve la cosa. Clar, és que si nosaltres no generem, si no hi ha gent que fa el treball, doncs venen metges, i sort que venen, no? Metges de Cuba i metges colombians, infermeres. Mireu, vaig estar l'hivern passat, per casualitat de la vida, en un accident, se va accidentar la meva filla d'Altes Pirineus i vaig anar a Puigcerdà, a l'hospital. Ostres, la quantitat de metges que hi havia, argentins, colombians, cubans... Era un hospital públic, eh? Sí. O sigui que, clar, teníem ahí... En aquest sentit, penseu... en aquest sentit, no. Canviant un poc de tema, com analitzeu, per exemple, posem-nos en el cas hipotètic que estigueren alguns ministeris, per exemple, delegats o al País Valencià, el Ministeri de Cultura al País Valencià, el Ministeri... Perquè avui en dia la tecnologia que hi ha es pot fer, o en el cas de Sud-àfrica, que estiguera la seu judicial en un altre costat. El PSOE ho ha parlat alguna vegada, de col·locar el Senat
Senat a Catalunya, de fer això, perquè tot exactament dels ministeris i les seus oficials està a Madrid. I aleshores, clar, això genera... No sé si aquest sentit d'anar... No, l'institut de no sé què... No. Anem a parlar de qüestions grosses que són poder i que generen trànsit. Mira, això en un dels debats aquests de la crisi del deute, un ministre grec li va preguntar, no? Perquè clar, que la Unió Europea ja t'ha donat molts diners, i diu, mira, no em doneu més diners, però doneu-me 3 comissariats europeus que vagin a Atenes. O sigui, la quantitat de recursos que la burocràcia en si genera és enorme. O sigui, clar, Brussel·les existeix, jo crec, a més, amb el mal clima que hi ha, jo crec que Brussel·les no existiria si no fos perquè les institucions europees aquí, no? Perquè ningú s'hi voldria quedar a viure. Està clar. O l'exemple d'Estrasburg, no? És un poc... O sigui, jo crec que és claríssim el factor que tindria, i en part per això no volem fer-ho. De fet, Montilla, quan era ministre d'Indústria, va traslladar a Barcelona no sé quina cosa de telecomunicacions, i la que se va liar. O sigui, els treballadors pràcticament encadenats a les portes de l'organisme, Esperanza Aguirre dient que no podia ser que un organisme espanyol s'anava fora d'Espanya, perquè es veu que sí, que és molt clar on acaba Espanya quan els interessa. Sí. Això és així. Però fa uns anys, jo recordo haver tractat aquest tema justament en les tertúlies que us comentava abans del punt, sí que hi hagué, i no sé si va arribar a fer-se realitat, un plantejament de determinats instituts relacionats amb diferents àmbits de descentralitzar-los. Una anava a Aragó, l'altra anava... Sí que hi ha hagut una intenció de fer això. El PSOE fa uns anys que es treu el tema. Veritat? Perquè jo recordo aquest tema. Sí, el treu, i de fet quan creen algo nou, crec que van crear algo d'aeronàutica i ho van fer fora de Madrid i l'Ayuso va agafar un empute enorme i tal. De fet, jo crec que la meva teoria, però bueno, a mi ningú em fa cas, o sigui que tampoc la puc soltar ahir, però jo si fos el PSOE, és que faria això, faria federalisme de veres, perquè clar, el tema de que som el país super més descentralitzat del món i som una opció més que federal, que no diu federal, però que, bueno, que més, que clar, que són mentides, són propaganda. Clar, tu al final, el Madrid ja està governat pel PP i així el PSOE no té res a pelar, perquè en el discurs Ayuso i el model madrileny que beneficia al model Ayuso és molt difícil que el PSOE, però en canvi el PSOE pot revertir, no només per a valencians o catalans, per a andalusos, per a asturians, per a gallecs, pot dir, vale, pues si no podem fer realment un sistema federal. Un sistema federal, cadascú se gestiona els diners, posa alguna cosa a la caixa comuna, però, per exemple, el que dèiem de portar al Ministeri de Cultura fora. El Ministeri de Cultura, exactament quines funcions té? O el Ministeri d'Educació, si totes les competències ja estan cedides en aquests temes. Clar, me fa perquè diuen, no, Espanya gasta més en no sé què que en cultura, no. Posen... o en educació, no, ells posen el pressupost del Ministeri d'Educació, que és un pressupost, clar, ridícul, però perquè... Però no sumen tot el que sumen. Però és que jo pense, què collons fan? Es pot dir paraulotes en Radio Clara? Sí. Què fan tots aquests funcionaris del Ministeri d'Educació en Madrid tot el dia? Perquè és que no tenen competències. Home, jo suposo que faran... Vull pensar, no vull tampoc anar-nos a aquest discurs antifuncionariat o antiburocràtic, però suposo jo que alguna cosa faran. Però el pressupost són 1.000 milions, és que no és cap tonteria. Ja. Vull dir que és per a una cosa que igual pot haver un òrgan de coordinació... Hem d'anar tancant, que ens acaba el programa. De sistemes educatius, però un ministeri amb 1.000 milions de pressupost... Ens quedem en aquesta última idea, Joan. I això, el de descentralitzar, de deberes, deixar de que Madrid siga la pedra capital, sinó siga un nòdul més en la xarxa, com funciona Alemanya, per exemple, o Estats Units, i jo crec que el PSOE ja guanyaria les eleccions pels propers 100 anys. Lourdes, 2 paraules que en detallaria. Doncs estarem atents a veure com evoluciona el tema en els pròxims dies, perquè sembla que això serà actualitat i que podríem... que tant de bo vegem un canvi, no?, abans que acabi l'any. Complicat serà. Sí. Necessitem una situació millor.
per a no veure'ns en aquesta en aquesta segona divisió en la que estem jugant els valencians. Nosaltres sentim un poquet de l'entrevista amb Xavi Castillo, que tindreu completa demà en vídeo a Diari La Veu del País Valencià, i agraïm a Lourdes i a Joan que hagin vingut fins ací. Un poc d'esta entrevista. Xavi Castillo, actor, en algun moment presentador de televisió, i ara mateixa no sabem si Moisès o Déu o què tal, com estàs? Moisès, a veure, faig de Moisès, de Déu, o sigui, de Yahvé, també fas d'Abraham, del fill Isaac, dels àngels de Sodoma, tot, és xulo, està guai. Bueno, tens així en el Teatre Micalet actuació dijous, ja hem començat. De fet, ara estàs actuant, això estàs gravant este matí. Estic actuant, sí, avui dijous tenim la primera actuació. Que com Déu tens la possibilitat de la omnipresència, d'estar a la ràdio i actuant alhora. Exacte, estic així mateix, i sí, però estic desdoblat, vull dir, Déu era tres en uno, entonces ell mateixa era son pare, el fill, en realitat era una cochina. O sigui, si tu penses bé, lo de que foren tres, dius, hòstia, que raro, tia. Això com era. Jo he pogut veure l'anterior teatre que tenies, l'anterior actuació. Què aporta aquesta de nou? Quines novetats ens podrem veure estos 3 dies així al Teatre Micalet? Novetats en realitat són els personatges, vull dir, la forma de fer és la mateixa, la forma de fer el teatre és la mateixa que el públic ja coneix de mi, però tu quina vas veure? L'anterior, què vols dir? La de la Bíblia 1 o la quina? La Bíblia 2, jo he vist la Bíblia 2. Esta és la Bíblia 2. Però Moisès contraataca igual? És la mateixa. Estàvem parlant de l'important que ha sigut tindre aquestes pildoretes dels verihuevos en el diari La Veu, com per a afegir qüestions a l'actualitat. Clar, a veure, perquè lo de la Bíblia 2 és un joc que jo faig teatral a partir dels textos de la Bíblia. Sí que n'hi ha sempre pinzellades de l'actualitat, perquè és una cosa que sempre ens ha agradat en la companyia, però l'altre, diguem, el que està més amarrat a l'actualitat són els verihuevos que fem, per exemple, per al diari La Veu, o el que fem a voltes en algunes sales, que es diu torna al verihuevo, i fem ahir un repàs de coses. Això és molt xulo, perquè, clar, de sobte, clar, jo no tinc un programa en televisió, jo no tinc un espai. De moment. No, de moment. Si estem parlant d'Apunt, vols que parlem d'Apunt? Era una de les preguntes que tenia, sí. No, jo vaig fer de presentador en Treu la Llengua i és de veres que vam fer propostes interessants a Punt, però no han quallat. Quina diries que és la raó principal? La raó principal és la... no sé com dir-ho, la por, és un tema interessant, perquè jo va haver un moment que sí que em van plantejar, a lo millor, fer més col·laboracions en televisió. Vam fer una sèrie infantil que es diu Historietes medievals, que era molt xula, molt interessant. Després jo vaig tindre una seguida prou forta de 3 temporades, 2 o 3 temporades de Treu la Llengua, i d'alguna manera va haver una temporada que jo era com un personatge diguem televisiu, un personatge o diguem amb possibilitats i a partir d'ahir vam fer, diguem, en el nostre sistema de producció, sempre és molt casolà, però vam fer un parell de projectes interessants per a fer alguna cosa més tipus late night, saps? Un tipus entrevistes, sketch, jo què sé, mesclar el teatre en l'actualitat i tal. I era xulo, vull dir, la idea era xula, però jo crec que la clau està en la por. Vull dir, té igual, no sé si és una qüestió d'esquerres o de dretes, vale? Perquè també la gent que estava en aquest moment, bueno, no era més d'esquerres, però n'hi ha com por, és que això, a veure què diuen, n'hi ha molta por. Jo el que m'ha trobat en Apunt és una autocensura molt gran. Això es pot dir clarament, i ho dic en la cara ben alta, perquè han fet propostes xules en uns pressupostos molt ajustats i molt interessants, i no quadrava, perquè tal... Eren tot excuses, inclús col·laboracions que jo he fet en la ràdio. Vaig estar col·laborant en la ràdio una temporada llarga,
I aquesta col·laboració també es va trencar perquè no interessava. Vull dir, era massa... No sé, soc aquest punt incòmodo, saps? De que potser tu dius les coses una miqueta més clares o fas una sàtira una miqueta més descarnar de l'actualitat, saps? O traus el torero ahí a saco i no passa res, el Barrera i saps? I vens el carajillo de Terry i totes aquestes merdes no tal, saps? I m'ho he trobat en una... Jo m'he trobat en una televisió amb molta poreta, molt de que no mos diguen res, saps? Esta cosa, això em pareix interessant per a desenvolupar ja no en un podcast, sinó en qualsevol puesto, en qualsevol conversa. Esta poreta, que no mos diga res l'oposició, que no mos diguen res no sé qui, és que el nostre públic no sé quantos, no m'ha tornat a fer l'alqueria blanca perquè és que no sé què. Saps esta cosa de dir... Chico, arrisqueu una miqueta que no passa res, saps? De fet, en aquest sentit, no sé fins a quin punt pot ser que siga bo el fet que ara, per exemple, Televisió Espanyola ha estrenat el programa de Broncano, que és un humor, el primer dia ja estàvem fent acudits sobre el rei a Televisió Espanyola, si pot ser a punt, podria agafar això com a referència. No, ja te dic jo que no. No ho agarraran com a referència, és mentira, no, te dic jo que no, perquè no és el target, no els agrada això. No, els ho han proposat. O sigui, t'ho puc dir. A lo millor salvant les distàncies. Bueno, jo no soc Broncano. Però vull dir, a mi sempre m'ha agradat fer aquest tipus de programes. Així en el Miquelet, que estem en el Miquelet, vam fer un parell d'edicions d'una cosa en streaming molt xula que es deia el Berihuevo Late Night. I era això, era com un programa del Broncano, vam entrevistar les de l'Associació de Víctimes de l'Accident del Metro, vam estar parlant en l'altre, vam fer un show, teníem música en directe, ho vam fer així, ho hem fet així. I aquest format els ho proposàvem a punt. Van dir que no, evidentment, perquè és que nosaltres en la franja de nit no volem que no sé què, que no sé quantos. Aleshores, ja te dic jo que aquest format no van a dir-li que sí. Vull dir, també en el seu moment molta gent es preguntava, hòstia, i un Polònia per què no es podria fer així? Perquè no, és que jo m'ho he trobat en reunions, de parlar de coses d'eixes i fer així com dient, no, és que així no, tal. Aleshores no sé com dir-ho, és una por, és una mojigateria, és una autocensura, és un què diran, en definitiva és un conservadorisme a nivell audiovisual que, bueno, el patim la gent que fem coses així. No sé si vols afegir alguna qüestió en aquest sentit, però jo crec que sí que això va lligat un poc al consell que tenim, que tu el critiques a manera de sàtira de forma descarnada, podríem dir. No sé si hi ha alguna política en concret que creus o que t'hagi sobtat, segurament, ja ho parles en els vídeos, però bueno, alguna en concret. Segurament a molta gent pot ser el fet de no celebrar l'aniversari d'Estellés o donar suport institucional. No sé a tu quina t'ha semblat la més... A veure, lo del Consell estem parlant de fa un any. Vull dir, el pacte de PP i Vox, que després s'ha trencat, té collons, per 300 xavals immigrants que venen de llocs que estan patint guerres i fam i de tot, y rompemos el pacto por 300 chavalitos que vienen a violar a nuestras mujeres. Dona molt d'asco i molt de vergonya. Però aquest consell el tenim des de fa un any. Jo t'estic parlant també de més temps. Vull dir, està en el Botànic, vull dir, la televisió que teníem amb el Botànic, no han apostat per un altre tipus de televisió. Han apostat per una continuïtat un poc en la línia de Canal 9, aleshores era un apunt Canal 9-ware, i això cada volta ha sigut més, i ara ja és més, o sigui, ara ja és molt descarat, és una aposta, vull dir que ens falta Maria Bradelo i ens falta, vull dir, és que si pogueren la tindrien, vull dir... Home, tant de bo tants castellanoparlants en la televisió de punt hagueren fet l'esforç que va fer Maria Bradelo per parlar valencià, no? Bueno, això ara s'ha convertit en algo històric, no? És que Maria feu un esforç. Hòstia, doncs no em fe conya, tu, de la Maria Bradelo. I ara és una heroïna de l'esforç del valencià, té collons la cosa. Però... no, el que estaves preguntant d'alguna cosa del Consell, sí que n'hi ha un retrocés.
I si retrocés, nosaltres en el diari La Veu sí que hem anat puntualment, diguem, registrant un poc totes les animalades de la llengua, les animalades de les biblioteques, les animalades dels bous, de la cultura. Li han llevat al circuit teatral valencià la subvenció. Si tu tens una associació que es diu no sé què del País Valencià, fora la subvenció. Tot això és molt greu i ho estem patint. Però, ja t'ho dic, n'hi ha algo també en el món de l'esquerra que no sé què passa. No sé si acaba de funcionar. No sé si acaba de funcionar. En particular, en la vostra productora teatral, en Pot de Plom, què és el que més vos ha afectat en aquest sentit? A veure, nosaltres sempre ens afecta... Nosaltres sempre estem buscant-se la vida. Vull dir, jo porto molts anys i sempre estic fent el mateix. Treballa ací, treballa allà, per ajuntaments, que puc, no? Sí que ens afecta molt directament quan n'hi ha estos canvis tan forts, sí que ens afecta molt directament perquè n'hi ha un canvi d'actitud molt clara. Vull dir, això molta gent no ho sap, però vull dir, si jo des de fa molts anys, tots els estius, anava a fer un festival que fan en Borriana, és un exemple, ¿vale? Borriana, que a més en Borriana està el tio l'Albiol, l'Albiol toca amb el flabiol. Borriana nosaltres anàvem amb molta regularitat. Tots els anys, pràcticament, anàvem allà, n'hi ha una torre, a l'aire lliure, venien 1.000 persones allí, s'ajuntaven i fèiem humor, i sense censures i tot bé, no? El canvi és brusc. Nosaltres el que patim és un canvi molt brusc en alguns ajuntaments i en algunes institucions. N'hi ha un canvi molt directe, molt bèstia. Borriana ha desaparegut del nostre panorama. Vull dir, n'hi ha ajuntaments que desapareixen de la nostra, diguem, cartera de clients, per així no dir-ho. La gent ho veu normal, però no hauria de ser normal. Vull dir, que desaparega de sobte no sé quin poble perquè és que ha canviat el concejal, m'entens? I això sí que ens afecta. El que passa que jo em busco la vida i treballo per a col·lectius, per a associacions, per a festers, i n'hi ha ajuntaments que els posen problemes a la gent, però al final es pot fer l'actuació. Això és un dia a dia nostre. Això molta gent no ho sap, però és un dia a dia nostre. N'hi ha col·lectius, la falla de no sé què, o la comparsa no sé quantos, volen fer un teatre. Mira, l'altre dia em va passar en Mutxamel. Mutxamel van fer una actuació xulíssima, preciosa, fa poquet, fa unes setmanes, finals de l'estiu. Molt xula. I ho organitzaven els festers, saps? Però havien tingut molts problemes en l'Ajuntament. L'Ajuntament, molt de dretes, no els deixava el teatre. Però clar, n'hi havia gent en la comparsa que tenien una certa influència en el poble, en l'Ajuntament. Al final es va fer l'actuació. Però jo per l'Ajuntament no haguera anat mai. Vull dir, ja fa molts anys que no anava a Mutxamel. Aleshores són actuacions superxules perquè de sobte vas a Mutxamel que a lo millor fa 15 anys que no vas perquè estava al consistori de dretes. Nosaltres això ho patim molt directament. Ibi el mateix. Ibi portàvem 20 anys d'Ajuntament del PP i no anàvem. Va ser canviar el govern, van fer una actuació al teatre i allò era una festa. Clar, és una festa que Déu. Però bueno, no és qüestió de plorar ni de queixar-se. És qüestió de dir, hòstia, que tinga que anar tan unit a la cultura, al canvi polític, és una merda. És una merda perquè jo faig el que faig. Vull dir, no té misteri el que faig, però hauria de poder fer-se... Si n'hi ha un públic en un poble variat, vull dir, no tot el poble és de dretes, ni tot el poble és d'esquerres. Aleshores, hauria de poder jo treballar en aquests pobles per a la gent que vulgui vindre. Perquè si no estem parlant de censura molt directa, que és el que estem patint des de fa molts anys, però que ho portem amb molta alegria. Però és xulo de reflexionar aquestes coses, de dir, no, tio, és que afecta molt directament. El retrocés cultural és molt clar, molt potent, molt directe, molt insultant el que han fet així, en un any. En un any han fet coses molt heavies, de retallada de pressupostos, de no sé què, no quantos, els bous, no sé què, saps? Canvis de directors, lo del CCC del Carme, vull dir, barbaritats, vull dir, ara el circuit està, vull dir, la gent de teatre ha desaparegut el circuit teatral valencià, que és una cosa que està creada des de fa 30 anys. El circuit teatral valencià és una cosa que funcionava, i funcionava en una certa normalitat, i això era faena per les companyies. Fora el circuit, i dius, hòstia,
En uns mesos s'ha anat a fer la mà tot això. Entens? Ja està, no ho sé. Que eren coses que fins i tot funcionaven en governs del PP anteriorment. Exacte. El circuit ha funcionat en l'etapa del PP. El circuit, el SARC, tot això ha funcionat en l'etapa del PP. Claro que el retrocés siga tan bèstia en un any de pacte PP i Vox, hòstia, és com per a plantejar-se-ho, saps? També estem fent broma en la veu de... L'altre dia crec que ho vaig dir. El Mazón té com un rollito així en les xarxes. Amazon, no? L'Amazon, el Carlos, té un rollito en les xarxes com de guai. El tio va de guai, entonces se'n va a la tomatina, no sé què, no sé quantos. Entonces, així popularment, ara està el tio ahí guai en les xarxes. I dius, hòstia, a veure, la gent d'esquerres, espavilem, tio, jo què sé, fent coses ahí en les xarxes socials. El que té més seguidors a TikTok de l'esquerra, si no em falla la memòria, com a mínim fa uns mesos que ho vaig mirar, és Joan Ribó, que ja no està en actiu. Ah, sí, el Joan Ribó està... Sí, perquè fa cosetes, no? Va... Sí, O sigui, de l'esquerra el que més té a TikTok és un que ja no està. És xulo, això. Ni siquiera Baldoví, no? Perquè el Baldoví... Bueno, el Baldoví va tindre com un moment de pujar... està més tranquil·let. És de Baldoví, apavila. Deixant un poc de banda a punt i la política, sí que en algun moment tu ho has dit, que has actuat en algun lloc en el que ja estava governant el PP o que hi havia algun regidor del PP. Com creus que això com d'important és per a tu perquè continuen establint-se aquests ponts entre l'esquerra, la dreta i aquest valencianisme i gent que siga de dretes que tinga trellat en aquest sentit? Com és d'important aquestes persones que accepten la crítica? No, això és una normalitat. Això es diu normalitat. Vull dir, jo he actuat en llocs que ha vingut el regidor o el que sigui el PP, no, jo soc del PP, però t'ha portat al poble perquè tinc clar que al públic li agrada. Només és això, és una normalitat, tu acceptes la crítica i ja està, no passa res. Vull dir, això simplement és una senyal de normalitat democràtica, que un regidor del PP pugui portar un espectacle jo què sé, del Teatre del Barrio o un espectacle de gent que fa coses que són declaradament del poble, d'esquerres, com vulguis dir-ho, no? El que passa que jo treballo en una tessitura que sempre és més delicada perquè és la sàtira i la paròdia. I això sempre pica molt, saps? Sempre els fot una miqueta més, saps? La paròdia, la sàtira, el fer, el treure-hi el personatge i fer-lo ahí xulo, saps? Això els dona una miqueta més de ràbia. No sé, jo patisc un poc això, però és que no sé fer una altra cosa, vull dir, el meu és... Jo què sé, ara lo de la Bíblia és la Bíblia, tampoc estic parlant tot el rato de Mazón i del torero, vull dir, és la Bíblia. Però és la Bíblia, diguem, enfocada d'una manera satírica. Doncs la gent, jo què sé, els beatos també... N'hi ha molta beateria. I el tema de l'Església ja és... Jo no puc evitar-ho. Puc evitar-ho perquè és una cosa que m'indigna molt i continua copant, no? El tema eclesiàstic continua copant un poc les nostres vides, no? És que estem traient fondos per a la Mare de Déu, no? Esta cosa del Cristo que me passa per baix de casa i van descalços en el ciri, fa por, tio, en sèrio. Però jo què sé, n'hi ha un... respeto. Arriba un moment en què el respecte ja te'l claves pel forro dels collons. Vull dir, no té sentit, lo de Josan, lo del respeto, perquè te piden respeto, tienes que respetar. Vull dir, ells no respeten, vull dir, la gent en aquestes creencies, ¿vale? Pensen que la seua és l'única. Exacte. Vull dir, n'hi ha un respecte. Ells demanen respecte per la seua, però ells no es plantegen de donar un respecte... Jo tinc una ferma convicció d'ateu, vull dir, jo soc un ateu convençut, i a partir de l'educació que vaig tindre i de ma mare i d'anar a missa, no xuplar jo a missa. I, claro, n'hi ha una convicció, a partir d'un poc que vas raonant les coses, d'un ateisme molt clar. No n'hi ha un respecte d'això. Tu t'estan demanant que respetes, que no facis broma del Cristo o d'un regidor del PP que es posa a follar. Això és molt bo, això és de veres.
Joan, es va posar a follar baix del Cristo en Elx. Això ho sabies? Molt xulo. Es va posar a follar baix. Això és molt potent. I te diuen, no, respeto. Diu, anem a veure. Quin respeto vols que tinga? O sigui, com no vaig a fer broma d'un regidor del PP que es clava en missa, es clava en l'església... Gràcies. Que es clava en l'església en una dona i es posa a follar baix del pas de Setmana Santa. Està allí mitja hora follant. Mitja hora està bé. Vull dir, el home li va treure partit. Però es va clavar allí i tu dius, com no vaig a fer broma d'això? A veure, o sigui, quin respecte vols que tinga jo cap a d'això? Vull dir, o un... Bueno, de fet, crec que ja va haver, si no recorde malament, les primeres declaracions de part del govern va ser que és la vida privada d'un regidor. Això va dir Mazón. Clar. Mazón. Correcte, això. Mazón va dir, esto es del ámbito privado. Però va dir més. O sea, Mazón encara va dir més. Vull dir, lo bo para la paròdia. És que Mazón diu, esto es del ámbito privado, yo ahí no me voy a meter. Dice, pero yo, es que esto no está en los estatutos. O sea, Mazón va a decir que lo de follar, baix del pas, no estaba en los estatutos del partido. Y dices, hòstia, dius, col·lega, anem a veure. T'imagines que sí? Tu imagina que els estatuts posa, no follar bajo del catafal de la Mare de Déu, no? És un material divertit. Jo ho veig divertit, la sàtira. Jo m'ha criat ben espectacles xulos al voltant d'això. Jo m'ha criat ben els joglars, m'ha criat ben a Leo Bassi. Els joglars feien un espectacle que es deia Teledeum, que van tindre problemes. A Leo Bassi li van posar una bomba. En el València Cinema els joglars també van posar una bomba. Vull dir, jo m'ha criat ben això, m'ha criat ben a Rubianes, fent de Déu. M'ha criat... És la meva educació. Ara té fins i tot un carrer en Barcelona. Mira, hòstia, sí, que guai. No me'n recordava. Hòstia, el van putejar, hòstia, Rubianes també, per cagar-se en... Tu creus que a tu podria posar-te en algun moment un carrer? Carrer humorista Xavi Castillo, Alcoi. Sí, no, per l'amor de Déu, no. Si algú té... No ho feu, això. No ho feu, això. No és bona idea. Carrer, això que li facin a l'Ovidi i tot això, no? I el Vicent... Hòstia, Vicent Andrés Estellés, la puta mare. Tu creus que a la veu hem fet massa contingut d'Estellés? No, jo crec que hem fet poc. Jo crec que heu fet poc. Sí, podríeu haver fet 4 pàgines més de Vicent Andrés Estellés. Hòstia, jo és que va haver un dia, molt xulo, va haver un dia que entre el diari La Veu posa cultura. I era Vicent Andrés Estellés. Eren concerts, homenatges. N'hi havia un article sobre la polla de Vicent Andrés Estellés, sobre si la tenia... No sé, no m'ho vaig llegir tot. Home, no sé si la tenia llarga, si la tenia curta, no ho sé. Tenint en compte com era la seva poesia, és possible, perquè ell era un poeta que parlava molt de l'amor i del... Sí, que jo, de veres, lo de Vicent Andrés Estellés, també en el seu moment, però dius, és un poc... Jo no ho puc evitar, jo és el fer conya és això. A mi em va agradar, crec que, i també està molt bé que nosaltres siguem els primers en tindre aquesta autocrítica moltes vegades i aquesta sàtira cap a nosaltres. Claro, home, jo què sé, és com si... Ai, és que somos de Puigdemont. Pues tindreu que aguantar la paròdia de Puigdemont, m'entens? Vull dir, me dona igual. No ho sé, és que és la meva faena. Jo tinc aquesta deformació ja de fer conya. Entonces dius, hòstia, puta mare, és que ja m'eix Vicent Andrés Estellés per les putes orelles i els concertets i tots allí i ara també, bueno, al Miquelet també li faran un altre espectacle, Vicent Andrés Estellés. Has pensat clavar alguna cosa d'Estellés com està fent tot el món aquest any en alguna actuació? Tinc així la Bíblia, no sé on clavar-lo. A veure, Vicent Andrés Estellés podria entrar, no sé, no... En el moment que narres alguna qüestió de sexe la Bíblia, podries explicar alguna cosa dels amants o el pimentó torrat en algun moment? Sí, n'hi ha una parella de l'Estellés que sí que faig en un altre espectacle, però saps una cosa? També n'hi ha un punt de l'Estellés que és una cosa que vosaltres no parlem, el tema de la cultureta, no? El tema de la cultureta també s'apropien, vull dir,
Això és més esvarós, no sé si el que vaig a dir és més esvarós. Però n'hi ha un punt en el tema de la cultureta... Jo sempre he fet un teatre molt popular, però molt popular de popular, no de popular. O sigui, de dir, jo tinc una idea, la conta el públic i compartisc i tal. El tema de la cultureta és que els agrada molt certs universos, i en aquests universos la cultura està com a gust, saps? Entonces ells mateixa s'agarren la polla i se la xuplen, comprens? I jo no és que sempre estiga carregant sobre això, però és un poc de dir, hòstia, és que vos agrada molt que és una cosa que em rebenta molt els collons, que la cultura tinga ixe rotllo, la cultureta, ixe rotllo elitista, saps? De dir, jo l'entenc, Estellers, però vosaltres no, saps? Esta cosa de, jo sé de què estic parlant. Em dóna molta ràbia. Això no ho havia dit mai en ninguna entrevista tan clar, però em dóna molta ràbia que s'utilitzi la cultura com una forma de distanciar-se o com una forma de classe social. M'entens? És aquest tipus d'utilitzar la cultura per a trobar-te bé en tu mateix, però al mateix temps diferenciar-te d'eixa gent que no entén de no sé què, o que no llits, o que no entén de poesia, o que no sé què. Això em dona molta ràbia. Molta ràbia perquè el teatre que faig és per tota la gent. I si venen els xavals, els pares, a voltes ve un abuelo, i t'ha portat el meu net perquè ell no t'ha vist mai, i no sé què, o vaig als pobles. Si jo vaig a una plaça de poble, jo què sé, en Rafael Guaraf, no? En estiu, a les 10 de la nit, 10 i mitja, tot ple de xiquets, no sé què, la fallera major, l'aguantos, l'alcalde, aguantos, i me posi allí un poc a reflexionar sobre Vicent Andrés Estellers, igual me tiren tomacaes, saps? Aleshores he de portar Estellers al meu terreno, que és el que feia un poc Ovidi. Ovidi ho feia a la seva manera, jo sóc molt fan d'Ovidi, m'agrada molt Ovidi, com a molts, però sempre m'ha donat ràbia ixa apropiament de l'Ovidi, que ha fet molta gent de l'esquerra. L'Ovidi, el meu Ovidi, saps? I després te'l claves pel cul, l'Ovidi, saps? Esta merda de, saps? Jo, tal. Em dona molta ràbia, a vegades em dona més ràbia quasi que els fatxes, no? No ho puc evitar, aquesta cosa de la cultura com a distància social. Jo tinc que reflexionar-ho perquè és una cosa que em revela molt, no? Potser ahir tens la idea per a un pròxim espectacle. Sí, n'hi havia un article, fa molts anys, me'n recordo jo, Jordi Botella era... Jo tenia molta amistat en ell, en Alcoi, era el director del Centre Cultural d'Alcoi, és escritor, Jordi Botella. Ara crec que està jubilat, no ho tinc clar. Però ell tenia un article molt xulo que era culturetes, no sé què, i toca collons. Vull dir, i en l'article reflexionava sobre això, sobre la cultureta, no? Clar, jo quan vivia en Alcoi feia broma de la cultureta alcoiana. Hi havia una cultureta alcoiana que eren tots així, eren tots més pijos i més beatos que la mare que els ha parit, saps? Però això ampliat al món dels premis no sé què, dels octubre, saps? Esta cosa endogàmica, igual m'estic passant, perquè estic incidint molt en el tema, però em dona molta ràbia, perquè m'agrada que les idees, que les coses siguin per la gent, pel públic, siga pel... El que ha estudiat, per al que no. Exacte. Sí, que siga per tot el món. Jo faig la Bíblia, jo la conte, i la gent la reconeix perquè li sona del catecisme, de no sé què. No. Que los Simpson. Exacte. És això. Són els Simpson. Vull dir, és aquesta forma de fer-ho entendre a la gent. Em dona molta ràbia quan com a espectador m'assente a veure un espectacle i no entenc per què estan regolant i fent-ho tal, saps? Me dona ràbia, no ho puc evitar. Me dona ràbia perquè dius, hòstia, expliqueu bé les coses. Et passa molt? És que últimament no veig molt de teatre. No veig molt. No sóc bon espectador, no puc parlar molt perquè últimament no veig molt de teatre, me dedico més a treballar i coses de la família, i de quan en quan sí que veig alguna de teatre. Però sempre he sigut una miqueta crític en això, de dir, hòstia, és que expliqueu-ho bé, feu-ho assequible a la gent.
No feu cultura pel teu melic, saps? O per escoltar-te a tu mateixa. És que n'hi ha gent que s'escolta i li agrada escoltar-se ell mateixa. Nosaltres el que hem volgut fer amb aquest projecte és una revalorització del món LGTBI. Dius, chico, jo què sé. I ja està. I jo què sé. No sé. És una reflexió que te puc fer. Tampoc la tenia jo prevista avui, esta reflexió, perquè estic ahí clavat en Moisès i en su puta madre, però em dóna ràbia, no puc evitar-ho. Crec que per això faig el teatre que faig. És un teatre, si faig spoiler, és un homenatge al cine. Pel·lícules populars, transversals, sí, i que ha vist tot el món de la cultura pop. Exacte. Faig pel·lícules transversals, un Hitchcock. Vull dir, si inclús fent una cosa pop i transversal, te dones compte que el públic no coneix a Hitchcock. Aleshores dius, bueno, Hitchcock, psicosis. A mi m'han eixit gent a l'escenari que diuen Hitchcock, psicosis, i fa... I diu, tio, en sèrio? I jo dic, faig broma. No, desprecie per això. Però és com si jo fera un homenatge al cine i fera, jo què sé, una reflexió sobre la nouvelle vague francesa i cahiers du cinema. Tot això jo m'ho puc saber o m'ho puc llegir en ma casa, en el vàter, llits revistes de cine, saps? Dirigido por... I això, sí, jo m'ho puc conèixer, o puc tindre una conversa amb algú sobre això, però no utilitzar això com a fardar culturalment. Això em dóna ràbia, no ho puc evitar. Però ara estic pensant fer un espectacle sobre... Sobre això? Sobre el free cinema anglès. Això serà el nou espectacle de Xavi Castillo. L'Spoiler 2 serà tot cine intel·lectual. Serà tot cine intel·lectual. David Lynch. No, David Lynch no és intel·lectual. Home, costa entendre'l. No, David Lynch no has d'entendre-lo. David Lynch el veus i ja està. No, intel·lectual és una altra cosa. Intel·lectual jo me referís més a... David Lynch crec que no és intel·lectual. És més imatges i... No, crec que no, la paraula intel·lectual jo no li l'aplicaria a David Lynch. Li l'aplicaria pues, a un cert tipus de cine més europeu. A Godard. A Godard, tot això. Està per aquí Eva. Eva, no ho sé, no l'he vist. Godard, Chabrol, tot això, saps? Visconti, totes aquestes coses. Sí, està xulo, si tot està xulo, però està xulo per transmitir-ho. Vull dir, te muntes una història i intenta explicar, ¿vale? Si jo què sé, pues el neorealisme italià. No vas a fer un espectacle fent el xulo parlant del neorealisme, però si n'hi ha, pues, fas una escena de no sé què, o expliques, a lo millor, mira, això és d'esta pel·lícula, o esta esceneta és de la bicicleta de no sé qui, tal, o l'altre, o... saps? I això és cultura, vull dir, comparteixes cultura, fas coses, saps? Jo què sé, és que l'altre és un poc... Anem a canviar de tema. Hòstia, quina hora és? Anem a anar a... Sí, perdona. Les 2:05. Vale, anem, digues. No, si vols que tallem. No, està bé. Una cosa que m'agradaria saber és de tots els personatges que fas en aquest espectacle, a qui és el que li tens, és a dir, personatges bíblics, especial estima, més enllà de Moisès, que és el principal, però quin dius, mira, és que este cada vegada que el faig, m'agrada molt. És que jo encara, en la Bíblia 2 encara estic ahí buscant-li coses, ara tinc unes horetes per buscar-li més, d'ací a les 8. Però Moisès és molt divertit, perquè també té una cosa en la boca i que el fa molt divertit. El Moisès és divertit. Déu també és divertit, però Déu ja el vaig fer en la primera. I després... A mi m'agrada molt la senyora de Moisès, la dona major, esta... No, això és la dona d'Abraham. La dona d'Abraham, perdona. La dona d'Abraham, a voltes la faig, a voltes... No sé si fer-la avui. La dona d'Abraham és que... Clar, en la Bíblia, perquè les versions cinematogràfiques són com més jovens, però en la Bíblia té 90 anys, quan ve Déu i li diu, vas a tindre un fill, i la dona diu, què? La dona que ja té la figa seca. I diu, què? I la dona s'escollona
Clar, en la Bíblia ho posa. I Sara, perquè és la dona d'Abraham, fa, me caguem, adiu, que vaig a tenir un fill. I es riu molt i Déu s'enfada. Déu s'enfada i diu, te has reído. I Sara diu, no, ni poco, te has reído. En el mateix Yahvé li diu, te has reído. Aquí indica un poc l'Església, la sàtira i l'humor, però on anava en l'Antic Testament. No, l'humor no existís. Això és un llibre de psicòpates. No existís l'humor. De fet, el món este catòlic renega de tota aquesta part de la Bíblia, de l'Antic Testament. L'Església no... Si tu vas a una missa, normalment els homilies. Sí, normalment tiren sempre al Nou Testament. Sempre al Nou Testament, això se'ls escapa. I el Nou té suc per a fer un espectacle? Sí, jo en el primer vaig fer coses del Nou Testament, vaig fer alguns miracles de Jesús, tota la primera part, i tenia molt de material en aquesta segona per a fer... Perquè jo volia, la Bíblia 2, volia que fora mitja part de Moisès i mitja part de Jesús i la Passió. O sigui, tota la part de la Passió que jo no havia fet en la primera. La Passió, tot el tema de la creu, no sé què, els romanos ahí pegant-li, el Cristo, perdona-los perquè no saben de lo que... Tot això, però vaig veure que Moisès era tan potent que ho vas deixar ahí. Vas dir, bueno, pues acabem amb Moisès, no? Acabem amb Moisès. Però sí que n'hi ha material per a fer algo sobre la passió i una part de la Bíblia que és molt esquizofrènica, que és l'Apocalipsi. L'Apocalipsi és LSD. L'Apocalipsi, que és la part final del Nou Testament, és droga... Vull dir, qui ho va escriure estava drogat, estaven flipats, estaven prenent-se, estaven xuplant sapos, jo què sé, saps? Com el tio este. Però és molt potent. O sigui, té unes imatges pornogràfiques de caos, de sang, de destrucció, saps? Què dius? És insuperable, vull dir... És atractiu, El pare que no ha arribat jo ahir, diu que potser si la gent li mola aquesta segona part, i ja un altre dia ja provaré un poc més endavant, a veure si fem un poc de la passió i el caos de l'Apocalipsi. L'Apocalipsi és molt potent, saps? Hi havia un personatge que el tenia ahir en el cap, no em va donar temps a fer-lo en aquest espectacle, que era la Gran Ramera. La Gran Ramera de Babilònia. La Gran Ramera de Babilònia. Això està en la Bíblia. És una tia amb les mamelles a l'aire, saps? Que es folla a los reyes del mundo i tal, i va muntada en un monstre de 7 caps, saps? Ella va en una espècie de biquini roig, les mamelles a l'aire. És porno total. I això està en la Bíblia. Clar, estos es maten a palles, vull dir... Claro, ahí has leído la Biblia, ¿no? Per això no deixaven, tu saps que l'Església Catòlica no va ensenyar a llegir a la gent, a excepció dels protestants i tal, i tu no sé si una de les raons seria per això, per si algú es tocava llegint la Bíblia, pot ser. Clar, i a més el que feien era de formar-la, perquè ma mare era molt catòlica, però clar, ella coneixia 4 cosetes de la Bíblia, però ella era incapaç de llegir. Si ma mare s'haguera llegit l'Antigo Testamento li agarra un atac al cor. No, és que jo m'imagino ma mare se sabia coses de los evangelios, amaos los unos a los otros i no sé què, i ma mare per ella eren coses boniques de l'amor. Però clar, això és muerte i destrucció, això és que si uno n'hi ha un moment que diu... Sodoma i Gomorra és molt bona, la de Sodoma. Sodomites, això és molt bona. Sodomites que se volen follar als àngels. Els sodomites... Bueno, però no contes tot, que vinguen a veure l'espectacle. Veniu, però és que és molt fort, I hi ha coses que m'ha deixat que són impensables. Guerres, massacres... L'Antic Testament està ple de sang i destrucció i morts i moltes més. Els orcos del Senyor dels Anillos són pallassos de cumpleaños al costat d'això, en sèrio. Però és xulo a nivell imaginatiu, i perquè jugues, al fer un teatre jugues en els referents que té la gent.
Si tu parles del diluvi universal, la gent té com un referents en el cap i tu fas broma d'això, entonces la gent entra en seguida, comprens? L'Arca de Noé, la gent en seguida entra. O dius Caín i Abel, li rebenta el cap, la gent en seguida entra, no? I això és xulo perquè immediatament n'hi ha complicitat amb el públic, immediatament. Al tratar en referents de Moisès que puja al monte Sinaí, els rayos li fan ahí los 10 mandamientos, el tio baixa, estan tots allí follant en un becerro d'oro, que dius, això què és? Saps? És xulo, és divertit. Jo ho veig divertit. És la manera en la que se ha de prendre, no? Suposo. En l'humor. Bueno, això. A mi és el que m'ha portat un poc a estudiar coses. Vull dir, jo sóc un mal lector, sempre jo m'he criat llegint còmics, he llegit pocs llibres. Però a mi, diguem, el que m'ha portat un poc més a llegir coses o a investigar coses ha sigut el teatre. Entonces, a partir del teatre, hòstia, vaig a investigar un poc més en això, o en Shakespeare, o no sé què. He fet algun espectacle sobre Shakespeare, però a la meva manera. Agarres coses que t'agraden de Shakespeare i les fas a la teva manera. És el que estem parlant. Vull dir, tu pots fer Shakespeare xuplant-te tu mateix a la polla, o pots fer Shakespeare contant-li al públic i que això sigui divertit. I això és la qüestió. Entens? El tema cultural. Pots fer Estellers per a selectos o pots fer Estellers perquè la gent s'ho passa bé. Entens? Per anar acabant un poc, perquè tu has de fer coses i nosaltres també tenim el temps limitat, digues, no sé si últimament has vist, jo què sé, alguna recomanació, teatre has dit que veus poc, però alguna recomanació cultural més enllà de la teua? Escolta, mira, esta sèrie m'agrada, o este humorista m'agrada, o això que últimes coses que he vist, això m'apanya, no sé si podries recomanar-nos alguna coseta en aquest sentit. Lo més potent que he vist m'ho vaig trobar fa 2 dies i clar, el que passa que té que veure també un poc en la nostra faena. És coneixes el Carles Tamayo? Sí. El Carles Tamayo ha fet en Amazon Prime, ha fet un documental en 3 capítols, crec, 3 o 4 capítols, que es diu, com es diu, Persiguiendo al monstruo. Sí, que és sobre bueno, crec que és com tot el sistema espanyol de justícia, no? Li costa arribar a un violador o alguna cosa així, crec. Un pederasta. És un pederasta on està Tamayo. Ho estem buscant en el mòbil de Xavi. Es diu Cómo cazar a un monstruo. És el més potent que jo m'he pogut trobar, perquè em va sorprendre molt de lo ben fet que estava. Cómo cazar a un monstruo. El Tamayo coneixia de xavalet a un tio d'un cine, que tenia un cine. Fa una investigació molt personal d'un tio, d'un pederasta que aprofitava el cine per emportar-se a xavalets, els pagava per repartir flyers i abusava d'ells. Entonces, tot això era una investigació que estava en marxa, l'havien condenat a 23 anys de presó, però el tio no entrava en presó, entonces el Tamayo no entén per què no entra en presó, però continua investigant amb l'excusa que està fent l'indocumental. El tio el pederasta, el tio se'l camela i el pederasta se l'emporta així, se l'emporta allà de viatge. Ell està fent com un documental sobre l'home este. I este home va contant-li coses i ell investigant va veient que des de fa més de 30 anys aquest home ha estat abusant de xiquets. En escoles, en colònies, en seminaris. Vull dir, un tio molt implicat en l'església, molt ferviente, és un tio d'estos que està resant tots els dies, amant de la Bíblia. Vull dir, molt potent. És documental, jo el recomano perquè és... Quan vam acabar teníem el dubte de si era real el documental, i és real, perquè està molt ben fet, està molt ben construït, està molt ben narrat,
tot el que fa, tot el que passa, i al final el tio aconseguís, diguem, que els Mossos l'enganxen i se l'emporten a la presó, perquè este tio se n'anava, el tio diu que no anava a entrar a la presó, i el tio estava en búsqueda i captura. Però el personatge en si, l'home este, el Lluís no sé què, és un monstru, però és un monstru un tio molt normal. D'ahir lo interessant del documental. Un tio molt normal, és un home així major, que va coixet, puta mare, molt amic de tots, però és una bèstia d'abusar xiquets. I això te fa reflexionar, i a nivell de recomanacions jo és la que més puc donar perquè és la més recent que tinc. I després una pregunta que jo crec que segurament moltes persones li agradaria saber és a quin personatge no has fet de moment? Segur que no te l'han fet aquesta mai, te l'han fet assegura 20 vegades. Quin personatge no has fet i t'agradaria fer, i quin espectacle no has fet i t'agradaria fer? Encara que siga de molt de pressupost o alguna cosa d'estes, però si hi ha dues coses que digues tu, ostres, doncs m'agradaria fer això o m'agradaria fer allò. Yeah. Personatge per una banda i per una altra banda espectacle. No ho sé, jo és que vaig un poc al dia. Jo vaig fent els personatges que van venint-me. No sé què, l'altre dia van fer una paròdia així un poc improvisada del Trump, però clar, no he fet el personatge, simplement és que vam reproduir en el públic, en uns bolos que vam fer en estiu, vam reproduir el moment de l'atemptat, que és molt divertit. Que li pega a l'orella, amb personatges molt potents. El Milei és molt potent, també. N'hi ha personatges molt potents per ahir, actualment. Però no estic pensant en fer ningú, vull dir, simplement, si van venint els temes, doncs els fas, no? Van venint els temes, aleshores no tinc ningú personatge en concret, i com a projecte i cine de teatre, jo és que ara... Imagina que tens tot el pressupost que... És que no funciona tampoc, també és una pregunta rara perquè jo no funcione en base al pressupost. No ha funcionat mai en base al pressupost. Podríem respondre que un late night en a punt? Un late night en a punt ho veig completament improbable. Bueno, però estem parlant de ficció, del que a tu t'agradaria, no del que seria possible. Un late night en a punt igual duraria un capítol, o sigui, un programa, perquè, clar, si dius el que vols dir o si fas el que creus que es podria fer en un late night, els dos programes no dirien és que això, tal, no sé què. Sí, o sigui, en pressupost sí que m'agradaria fer. N'hi ha dues coses, vull dir, lo del late night seria molt xulo. O sigui, no copiant ni a Broncano ni a copiant a no sé qui, a la nostra manera, ¿vale? Ni tampoc en esta cosa de lo valencianet, és que estic hasta la polla també, saps, del morzaret, de la terreta i la casalla i les nostres festes i els nostres tal, i les nostres abueles, i dius, està molt bé, jo he fet trau la llengua, m'he dedicat a això també, he parlat en totes les abueles del País Valencià, en tots els artesans del País Valencià, està molt bé, saps, la música popular, tot, si m'agrada tot, m'agrada, però ja està bé, vull dir, no podem estar sempre... L'arròs, com es fa l'arròs? Com el fas tu? Fas tu l'arròs, és que ja nosaltres li posem matxocó, nosaltres li posem... En sèrio, no és el meu, tampoc. M'agrada fer coses diferents i tal. Un late night seria xulo. Un late night seria una cosa molt xula, molt interessant. Diguem... Hòstia, mira, avui tenim així cantant el Botifarra, saps? I te ve el Botifarra i te canta una cançó, te canta no sé qui, saps? I te conta dos acudits, segurament. I te rius i te pixes de risa i ja està, no? Fas una broma, avui tenim així el torero i su puta madre, saps? I fas una paròdia del torero, saps? Un late night seria molt xulo. A nivell de pressupost seria una cosa que això val diners, També me vaig quedar en ganes de fer una segona temporada de lo que van fer d'historietes. A mi m'agrada molt el tema de les rondalles
i m'agrada molt el tema un poc Monty Python i tot això. Entonces m'agradaria haver continuat un poc en aquesta línia de les historietes medievals. Vam fer historietes medievals, vam fer rondalles, era molt xulo, molt creatiu, tot molt medieval, molt aixina, molt de paròdia, i és xulo també, això m'agradaria molt, però és aquesta part, diguem, fantàstica o fantasiosa meua o de la companyia que m'agrada molt i no la puc desenvolupar perquè també això val molts diners, no? Entonces, això, jo conte contes. Jo vaig a un institut o a una escola de xiquets i els conte contes. Vull dir, no els faig ahir de Rita Barberà. Els conte rondalles i tal, anem avui, vos conte la mort de les 3 taronges. I les xavals es riuen i ja està. Això és molt xulo. I com a projecte de televisiu o audiovisual seria molt xulo. Inclús m'agradaria fer-ho en formato pel·lícula. O sigui, una pel·lícula basada en una història, en històries populars, en històries així més tenebroses i tal, això m'agrada molt. M'agrada molt el terror. Però amb l'estil Chicho Ibáñez Serrador, un poc entre la por i l'humor, que està eixa barreja, eixe fil... Sí, soc prou seguidor d'això, però al mateix temps m'agradaria també el tema històries populars, el tema històries com històries de terror, però històries tretes de... El Butoni, per exemple. Sí, històries antigues, inclús històries que n'hi ha en arxius d'ajuntaments, històries fosques, històries d'això. A mi m'agrada molt el terror. I és una part que m'agradaria desenvolupar, que no la puc fer tampoc, però bueno, m'agradaria... Això seria xulo. Històries de terror, històries basades en coses que han passat, saps? Menys mal que has dit que no tenies idea de què faries. Ara ens has fet 3 o 4 propostes audiovisuals en un moment, eh? N'hi ha més, eh? Això seria tot audiovisual, sí. Home, en teatre també es pot fer, però jo què sé. Teatre ja estic fent això, collons. No, però a nivell audiovisual n'hi ha moltes idees, n'hi ha moltes coses xules que es podrien fer. Em dóna molta ràbia perquè en un moment donat la companyia sí que teníem un poc la possibilitat de fer això, perquè teníem personal, teníem ahir... Quantes persones vau arribar a tindre i quantes persones teniu ara, o com ha sigut aquest creixement o decreixement? Realment no és un decreixement, és un acoplar-se a la realitat. No és un decreixement. Jo he arribat a tindre allí treballant, en les oficines, quan estàvem fent coses així més gordes audiovisuals, allí passaven a mogolló d'actors, vam estar treballant en mogolló d'actors, i en producció n'hi havia hasta quasi 10 persones, o 7 o 8, no sé. Eren molta gent treballant, i ara som 3, vull dir, ara som 3, jo faig els monòlegs, estem una persona a l'oficina, el tècnic, però això és la realitat d'ara, de la companyia, això és la realitat. No... Si mos proposaren algo gordo, tenim molta gent que mos agrada, que podrien tornar a col·laborar, si mos proposaren algo gordo, però no és la realitat, crec que no és la realitat. Jo no estic pa bobaes. Curiosament. No estic pa bobaes. No estic pa que em diguen de a punt, ai, això pots dir-ho i això no pots dir-ho, és que això no sé què... Dius, aneu-se'n a cara un rato, en sèrio. Jo crec que és una bona manera d'acabar i sobretot recomanar això. Teatre Micalet, divendres, dissabte, diumenge, divendres 13, dissabte 14, diumenge 15, sí. A les 8, no té pèrdua. A les 8 tots els dies. I animeu-vos perquè és el primer espectacle de la temporada i encara n'hi ha lloc, vull dir, encara podeu vindre. Vale. I a banda d'això, a veure si pot de plomer en algun moment torna a tindre 10 o 20 o els que siguin, així que si voleu que Xavi Castillo tinga tota aquesta quantitat de potència de poder fer espectacles i la resta de gent del teatre al País Valencià, n'hi ha que donar-li suport. No, però jo estic a gust en el que faig ara. Jo estic a gust ara fent el que faig. M'agrada molt el que faig. No és que vulgui tindre 10 persones treballant, no ho vull. Simplement és que si el projecte fora interessant, parles en parles en l'altre i dic, voleu que fem això? Sí, no, tal. És una altra rotlla. Però jo ara estic encantat, jo ara estic fent monòlegs, faig uno de cine, uno de no sé què, faig de no sé quantos, jo què sé, faig de Puigdemont, l'altre dia vaig fer de Puigdemont. Mira el que diu que no es clava en tot el món. Bueno, Xavi Castillo, moltes gràcies per estos minuts, per a el podcast de La Veu, la nostra veu, i per a el diari La Veu del País Valencià. Ens veiem en els teatres. Molt bé, moltes gràcies. El diari La Veu i
I hem de fer un vídeo per a demà. No tan destellers. Vinga, va, un monogràfic destellers farem. No hi havia València, dos amants con nosaltres. Doncs ja sabeu, si voleu més d'esta entrevista, diarilaveu.cat, recordeu, agermanat a Diari La Veu del País Valencià, del Seni al Segura, el podcast de La Veu vos saluda i nosaltres ens n'anem, vos quedeu ara amb la programació habitual de Ràdio Clara. Què aporta aquesta de nou? Quines novetats? No sé com substituir l'absència del teu cos si en altres no em trobo a mi. No sé com... Xavi Castillo, per cert, estarà en el Teatre Micalet el dijous, el divendres, el dissabte i el diumenge d'aquesta setmana, dia 12, 13, 14 i 15 a les 8 de la vesprada. Adeu. Endevina que és final.